Hola, Abril. Com ha anat el dia? Doncs com sempre, un mal dia. Ja saps, no m'ho passo bé a la feina. I has parlat amb el David? No. No encara, però ho faré. Això és el que em dius cada dia. Però en 2 setmanes marxa a Anglaterra a viure. Ho sé, ho sé. Avui fins i tot estava parant amb els llogaters. Doncs afanya't. Jo crec que potser si li expliques com et sents, canvia d'opinió. Tu vius en un món de fades, no? Aquestes coses no passen a la vida real. Doncs el David que jo conec hagués mogut terra i cel per ajudar-te. No em demanis que les coses tornin al seu lloc. I si la cago? I el perdo? Inseguretats. Abril, inseguretats. Què hi tens a perdre? Bé, tu tampoc et relaciones gaire a l'institut, que diguem. Com a mínim intento canviar-ho. Si tu ho dius. Vinga, Abril, jo sé com et sents i... Abril, no és el mateix. Per què? Què ho diferencia? Et recordo que tinc 50 anys i tu 17. Les coses canvien. Estàs igual. És que estàs igual. Ofegada de pensaments i et fas la forta, però fins que caiguis. Vale. I si vull caure? I rendir-me? Molt bé. Doncs fes-ho. Cau-te. Rendeix-te. Però és que això és de covard, Abril. És el camí fàcil. Les coses són molt més senzilles. Com que senzilles? Tu i jo sempre ens hem preocupat molt pels problemes, massa. Infravalores el meu dolor. Però és que jo he estat al mateix punt que tu, Abril, exactament el mateix. Però ho vaig superar. Si no, per què et penses que estic aquí? Però és que no vull que pateixis per mi. No vull que em salvis aquesta vegada. No vull que ningú em salvi. T'esperaves una versió millor, oi? Una versió contenta. Una versió feliç. Doncs això és el que t'ha tocat. Em sap greu, Abril. Però no sóc tan bona com vas prometre. Jo, la veritat, no sé si vull que em comprengueu o si simplement vull que em perdoneu.
Hola, família. M'he estat informant i es veu que la gent escriu cartes de comiat per ser compresos. Jo, la veritat, no sé si vull que em comprengueu o si simplement vull que em perdoneu. Potser sóc dèbil, però no sé com afrontar la vida que m'ha tocat. Aparentment normal, però amb un buit immens. També, segons internet, les cartes parlen de pèrdues de vincles o proteccions, però en el meu cas vull fer una llista de les 5 coses que m'agradaria fer abans de l'últim viatge. Anar al Japó, escriure un llibre, fer una festa de pijames, aconseguir una amiga, enamorar-me. Ara que ho penso, el fet d'escriure aquesta llista d'objectius, per mi impossibles, és una manera d'aferrar-me a la vida. Qui sap si no serà mai realitzada. Ei, David.